Faig aquest vídeo per la comunitat, per totes aquelles i aquells que no heu pogut estar per aquí, en el dia d'avui. Aquí estan exposats tots els vostres projectes, perquè la gent pugui veure què és el que es cou per Sinèrgics. Que si esteu per aquí, per Barcelona aquest cap de setmana, us acosteu aquí a Sant Andreu, a la Fabra i Coats, i aquí estarem. Busqueu Sinèrgics, que està al cul del món, podríem dir. És un repte? És un repte, busqueu-lo i ens veniu a saludar, d'acord? A mi m'han dit que hi ha croquetes gratis, però encara estic buscant. Pues, Busqueu. Ja sabeu, unes bones croquetetes. Apa! Adeu! Bon dia a totes i a tots. Estem aquí a Sinèrgics, anem a fer una petita volta. Surt Ballora. I aquest cap de setmana, com que vam estar a la Fira d'Economia Social i Solidària, vam dir que faríem un sorteig i regalaríem una setmana a totes aquelles persones que s'apuntessin a la nostra newsletter. Es van apuntar unes 20 persones o així i ara procedim a fer aquest sorteig. Vinga, Pedro. Vinga, espera, crec que es veu bastant malament tot, Jo seré la mà innocent, som molt innocents. Yo lo estoy agitando. Tinc Ya el está. paperet Ponlo ahí en la cámara. i vaig a llegir el nom de l'afortunada, que no, la llegireu vosaltres mateixos. Nuri, Núria. os enviaremos un email y tienes una semana gratuita, Nuri. Enhorabona, Núria. Enhorabuena. Adeu! Adeu.